La construcción de 33 viviendas de protección oficial en Mahón ya han finalizado y sus beneficiarios ya disponen de las llaves de su piso. Son proyectos de vida que ahora tienen un inicio. La construcción de estas viviendas ha supuesto una inversión de 5 millones de euros y un total de unas 30 familias podrán iniciar así su nuevo proyecto de vida, que hasta ahora les resultaba imposible. Hacía 13 años que el IBABI no construía nada en Mahón, pero el gobierno tiene en marcha actualmente otras promociones en varios municipios de Menorca. En el conjunt de Menorca, si deixem dir que el 2019 teníem 214 habitatges construïts i que en aquest mandat, a partir de 2019, en tenim en cartera, per dir-ho així, 210 més. 41, amb aquestos, en tenim lliurats 41, dic d'aquest mandat, que se sumen els 214. 74 s'estan construint en aquests moments a diferents llocs, aquí a Mahó mateix i a altres bandes, s'estan construint. 6 els tenim adquirits per tanteig i retracte, que també són propietat, ja nostra, perquè aquests ja són fixos nostres. 8 són aquests de l'ocupació temporal, que aquests tindrien un temps limitat de 7 anys. 46 tenim projecte ja redactat a distints llocs de l'illa de Menorca. I 35 més els tenim en una fase que tenim assignat pressupost. Las viviendas construidas son energéticamente eficientes y de mayor calidad que las promociones del IBABI de años anteriores. Projectes de cases d'aquest tipus tenien unes qualificacions més marginals, diríem, cases barates i coses d'aquestes es solien dir, no es ve. Avui en dia fem projectes que inclús tenen reconeixements internacionals per part dels autors d'aquests projectes, però a més pensen en aquesta eficiència energètica que avui en dia també és molt important. No gastar tant en calefacció quan és a l'hivern o no gastar tant en aire condicionat quan és estiu perquè som capaços de fer uns projectes que tenen un aïllament tèrmic molt més alt del que es feien abans també milloren molt les condicions de vida de la gent i costen menys en els gastos comunitaris. El perfil de los beneficiarios de dichos pisos, ubicados en la zona de la vía Ronda de Mahón, son madres solteras, personas con discapacidad y rentas a partir de 149 euros. La lista de espera para acceder a una vivienda de protección oficial asciende a más de 500 personas en toda la isla.